I aquest octubre a Barcelona es poden veure titelles de diferents països del món al Festival Internacional de Putxinelis de la Puntual. El gestiona una de les companyies més antigues de Catalunya que aquests dies prepara un nou espectacle. Sara Enríquez és una de la dotzena de titellaires que han recuperat les històries del Teatro Dom Roberto, considerat part del patrimoni cultural de Portugal. Manipula amb agilitat els titelles que ha construït el seu company i així reviuen les peripècies i garrotades d'U Barbeiro, una de les peces més populars d'aquest teatre itinerant de titelles de guant. És una de les funcions del Festival Internacional de Putxinelis de la Puntual. En aquesta sala, l'única amb programació estable de titelles de Barcelona, ja fa 16 anys que coneixen bé la fascinació que petits i no tan petits senten per aquest art. Hi ha una atracció amb aquest món diminut, que és una altra dimensió dels titelles, les ombres xineses. L'Eugenio porta 45 anys en l'ofici i ha voltat per tot el món amb els seus espectacles. Ell va fundar la companyia La Puntual. Tot ho fan de manera artesanal, creen les històries i dissenyen i construeixen titelles i escenografia. Ara preparen una versió dels Tres Porquets, que aquí seran músics de carrer. Quan ens enfrontem a un clàssic, intentem donar-li una mica una volta. L'intentem fer còmic, sobretot, còmic que entretingui, que sigui molt divertit, però també fem un treball d'investigació sobre els orígens de l'obra. La Maria és la darrera incorporació a la companyia. Jo vaig venir a parar aquí una mica per casualitat i m'he quedat perquè és com que aquest món m'ha atrapat. Algo que m'encanta és que tot és possible amb els titelles, que pot sortir una casa volant, el porquet volant. Tot això passa al nou espectacle que ara assagen i que estrenaran per Nadal.